Xarxa per la Sobirania Energètica per el vostre desè aniversari. És un plaer i un honor estar aquí a portar una mica de toc musical d'aquesta celebració tan important per la feina que feu. I res, doncs ara cantarem unes cançonetes per animar la tarda abans del DJ que ve després. I bé, la cançó que acabem de tocar es diu Child of the Sun i és una cançó pròpia i que parla sobre... Bueno, la veu que parla en aquesta cançó és la veu de la vida o de la terra o la natura, no? A vegades entenem la natura com una cosa externa a nosaltres i tanmateix aquesta cançó en la veu que ens parla de tot arreu, de dins de nosaltres, de fora i de tot arreu, no? I ens recorda que som part d'aquest món, igual que totes les coses i éssers sota, no? A sota del sol, Child of the Sun, perquè viu sota el sol com la resta d'éssers. I bueno, seguim una altra cançó que es diu Terra Mullada, que aquesta és en català. De fet, és una versió en català d'una cançó tradicional occitana que es diu Lo Boyer. I la lletra, bueno, és una lletra pròpia, no és l'original. I aquesta lletra parla sobre la tragèdia, no? La dificultat de viure en el món rural avui dia, en fi, amb tota l'especulació que hi ha, no? En les terres, la privatització i la impossibilitat de viure de la terra. La llum de la matinada, la llum de la matinada, ja banya la prenc un grapat de terra
musicals de les que veig i les arrels musicals que m'agradaria que brotessin encara més profund, no? I crec que la música tradicional és una d'aquestes arrels de les pobles, de les comunitats, i una arrel que m'agradaria reivindicar. Tot i que jo no soc gallega ni tinc res a veure, evidentment la música folklòrica catalana de tot arreu té un valor increïble, no? Però personalment em va cridar l'atenció la música gallega. I bueno, i a part d'aprendre a tocar la pandereta, que està aquí, i altres cosetes, doncs m'ha inspirat, no?, aquesta música a l'hora de composar. I aquesta cançó es diu Lume i és en gallec, i és, bueno, com una cançó tradicional gallega, amb una jota, però amb lletra pròpia i tal. I bueno, parla, com dir-ho, de com seguir ballant i cantant, tot i que el món, no?, potser estigui en flames, no? Y a mi pichón. Sí.
las manos son de oro, tampoco de terciopelo. Las mías más no son de oro, tampoco de terciopelo. Porque rendí las Navarro y me sacó. Gracias.